una ramada de llum. Oh, ja has de suposar alguna cosa de l'altre món. Cames enrampades, tinc les mans encarcarades. I un glob de la bota del racó que no ens vindria gens malament per desglaçar-nos la gargamella. Ah, ah. Ah, és a dir, que va de farinetes. Com el rei de Virunda, Virunda, no Virunda. Anàvem a la casa del senglar, la prontitud en la qual heu edificat semblant meravella. Tu, Dani, per tranquil, hem reinat el Segimon i uns quants que m'hauré d'inventar a continuació. Alça! Nosaltres, molts pergamins ornats, plens de coloraines. El que més m'agrada és anar a caçar mussol. Ets prou tumba, mussol.